Finta, sortida creuada, anem butant, amb l'esquerra, fem un canvi de mà, sí, butem, un, dos i amunt. Angelit ensenya a aquest grup de nenes d'entre 10 i 12 anys una jugada d'estratègia de bàsquet. Les entrena a l'escola Mestre Morera, al barri de Ciutat Meridiana. El jove de 20 anys és un dels més de 150 tècnics esportius i tutors de jocs formats en el marc del programa del Consistori Barceloní Convivim Esportivament. Es dona el cas que ell també va participar com a alumne d'aquestes activitats esportives fora de l'horari lectiu i que afavoreixen la integració i cohesió social dels infants i adolescents als barris de la ciutat. Jo de ben petit veia que no tenia potser l'oportunitat de jugar en un equip de bàsquet o en un equip o perquè no havia suficients diners per pagar-me un club, que ara els clubs estan com estan. Una manera de donar-los l'oportunitat que no vaig poder tenir perquè realment disfrutin de l'esport. Aquests escolars formen part dels més de 1.600 que arreu de Barcelona han practicat i practiquen ja a banda del bàsquet, futbol, atletisme, patinatge o bàdminton. No és només activitat física, també se'ls transmeten un reguitzell de valors. Ajudar-los a aprendre unes certes habilitats perquè a poc a poc es formin en l'esport. Però això es pot extrapolar perfectament al que és la vida, a seguir, a fer alguna cosa amb esforç, amb ganes, amb actitud. Arran de la bona acollida i els resultats positius del programa el curs passat, aquest any s'incrementen les hores d'activitat esportiva i el pressupost creix un 21%. Sempre ens agrada explicar que Barcelona és una ciutat capital de l'esport, però no només perquè fa grans esdeveniments, sinó també per altres motius com aquest. L'esport per nosaltres, el que porta amb una persona, i per nosaltres això és important, és tot el que significa d'esforç, de compromís. Convivim esportivament es reforça aquest curs a 5 nous centres escolars i amb noves activitats com ara una lliga recreativa juvenil de futbol i hoquei.